dona si en este món és un impediment més imposa la societat a l'hora de rebre drets, assetjament laboral, salaris molt més baixets, treball que no et permet ni acabar el mes. Et van parir de ser humà, home o dona, tant es val, amb els mateixos drets i oportunitat. Haurem de fer-se escoltar, que no es callen la veu, per obrir un camí d'esperança en un món sense violència, que iguale les distàncies que alguns s'empenyen s'han de mantenir. Dones atrapades en càrcels sense barrot, atemoritzades esperant la seva sort, llancen les pregàries al refugi dels seus déus, que fan oïda sorda com la resta de la gent. Gritem, ja n'hi ha prou, ni una víctima més, és hora de passar de paraules a fets, deixar-se d'hipocresia, fer noves lleis i menys impunitat a tota esta gent. Haurem de fer-se escoltar, que no es callen la veu, per obrir un camí d'esperança en un món sense violència, que iguale les distàncies que alguns s'empenyen s'han de mantenir. Haurem de fer-se escoltar, que no es callen la veu. Haurem de fer-se escoltar, que no es callen la veu. Haurem de fer-se escoltar, som més fortes. que no es Cada callen la 27 de veu. novembre, dones d'arreu del món, Haurem de fem fer-se saber escoltar, per cridar que no volem les violències que no es contra les callen la dones. veu. Escoltar i reconèixer que el Haurem moviment de fer-se feminista escoltar, són la clau de la transformació cultural i social. que no es callen Sense la les dones veu. no hi ha revolució. Haurem de Juntes fer-se contra el escoltar, patriarcat i el feixisme. No ens queda una altra. Sense feminisme